des de lo que vostè diu que s'ha perdut un any, han aconseguit que hi haguen una sèrie de millores importants reflejades en un escrit en obligacions que assumixen els urbanitzadors, però també li tinc que dir que per l'altre vostès han deixat de complir una obligació que és resoldre una proposta que ha entrat en este plenari en diverses ocasions, una proposta de moció en una esmena del Partit Popular, i pensem que ara, en una comissió d'urbanisme en la que aquell escrit que les empreses ens presenten per a la seva aprovació del conjunt dels programes, se fa en una comissió d'urbanisme el divendres i avui en el plenari vostès pretenen que li donem sortida a un tema tan important com és tota la Costa Nord. Per tant, i per no fer-ho llarg, en el segon torn expressaré quina és la nostra postura. Senyor Fontanet. Gràcies, senyor alcalde. Bé, queda reflexada ja la posició de cada partit i ja es veu pues, que bueno, aquest equip de govern pues, segueix en les seues, segueix en què vol portar aprovació el que és estos 21 païs, i bueno, pues, nosaltres seguim pensant que hi ha que fer una nova planificació en aquesta zona. I no tan sols ho diem nosaltres, sinó que també pues, alguns veïns i bastants veïns també diuen pues, lo que nosaltres diem, no? I fent reflexió a lo que diuen, pues, li giré uns paràgrafs d'un article que ha sortit a la premsa que veig que reflexa també aquest sentiment de gran part de propietaris i de gran part de gent que viu en aquesta zona, que també li volen transmetre a aquest equip de govern pues, la seva sensació de com se té que desenvolupar aquesta zona. No? I penso que almenys se mereixen que els escolten i que aquest equip de govern reflexioni. Hi ha temps suficient per a millorar un pla general de Vinaròs, sense dubte caduc pels esdeveniments i per la crisi global de l'economia. Allò que era una bogeria i una voràgine especuladora de la construcció avui s'ha convertit en no res. Ha esclatat la bombolla urbanística i més fort del que haurien volgut tots. Només ens vam alegrar quan en juliol del 2008 es desestimava l'aprovació total dels 21 païs i s'anul·lava el Gran Via.